Nosaltres hem desobeït sense por, perquè donar suport a la moció del 9-N és seguir el mandat del poble. A Celrà governa el poble i no les institucions forànies. Ens persegueixen per declarar el municipi lliure, sobirà i moralment lliure de lleialtat a la corona. Ens persegueixen per desobeir per dues vegades la Junta Electoral i no retirar l'estelada de l'Ajuntament en períodes electorals. Desobeïm perquè obeïm la legitimitat política catalana per sobre la legalitat constitucional espanyolista i apel·lem a la sobirania popular. Els càrrecs electes estem desobeint, però hem de ser més i amb el màxim de suport a la societat civil i les entitats. Sense por, desobeïm per la independència.